Em presento, soc la doctora Mònica Moreno, metgessa de família de l'equip d'atenció primària de Cubelles Cunit, i us fem d'arribar a aquest vídeo per poder donar-vos uns quants consells per tal d'evitar els cops de calor. El primer que haurem de fer és mantenir fresca la casa. Tanqueu les persianes quan toqui el sol. Obriu les finestres, millor durant la nit, i estigueu-vos a les zones més fresques de la casa. Refresqueu l'ambient amb ventiladors o climatització. En el cas que no ho pugueu fer, sí que seria convenient que, com a mínim 2 hores al dia, aneu a llocs que sí que estiguin climatitzats, com a centres comercials, cinemes o casals. En segon lloc, el que haurem de fer és estar ben hidratats. Per això hem de beure molta aigua, sucs de fruita, vigilar si sou diabètics, d'acord? Refresqueu-vos sovint, no prengueu begudes alcohòliques, que poden ser contraproduents, i eviteu els menjars que són molt calents. En tercer lloc, heu d'evitar sortir al migdia quan es fa més calor, perquè hem de buscar l'ombra al carrer. Porteu gorra o un barret i utilitzeu roba lleugera, que no sigui ajustada. Mulleu-vos una mica la cara, inclús la roba si fa falta. Vigileu en els trajectes en cotxe durant les hores de més sol i no deixeu les finestres tancades quan algú es queda dins. Limiteu l'activitat física intensa. Bé, doncs, esperem que aquests consells us siguin d'utilitat i que passem tots un bon estiu. Moltes gràcies.